Bona tarda. Continuem amb aquesta segona sessió. Vull començar donant les gràcies a l'Elisa Martí per l'encàrrec d'organitzar aquest debat, al Jordi Batlló per la seva complicitat en posar les dues sessions en conjunt, i els tres artistes que ens acompanyen aquí per acceptar la invitació, no només per la seva disponibilitat a estar aquí amb nosaltres, sinó per acceptar un encàrrec difícil. Cada un d'ells mereixeria que li dediquéssim la sessió sencera, i els hi he demanat que, per mantenir aquest format d'una taula rodona, ens limitem molt, a diferència de la sessió anterior. En aquest cas sí que farem unes breus presentacions al voltant del tema que ens convoca, però els he demanat que parlin d'un o dos projectes, i per tant fem un tast d'aperitiu més que un menú sencer, per tenir temps per parlar i una mica de debat després. Quan l'Elisa em va proposar el tema, no, de Regimes of Visuality, immediatament el càsting em va semblar evident. Són tres artistes, cada un d'ells d'una reputació consolidada, però a més, tres amics. Un tema que ha sortit abans, jo crec que el tema de l'amistat té de veure també amb el tema de les complicitats, i crec que és un càsting no evident. És evident que jo el volia fer, que els volia posar junts, però que les connexions no salten tant a la vista com podria semblar, perquè clarament són tres artistes amb línies de treball molt diferenciades. Aquí està una mica la gràcia, el secret de la trobada, perquè no tindria gaire interès tenir redundàncies respecte als punts de vista. El tema que vaig proposar, que els hi vaig proposar, Art en el límit, intenta enfocar la qüestió des de dos punts de vista. És a dir, quina és la gradació de relació respecte a la realitat amb què l'art es situa i es dialoga o fa servir aquesta realitat, però també és un límit que es refereix al límit entre les arts i els diferents mitjans i els diferents formats. Jo crec que una de les coses que tenen en comú els tres, a part de que tots tres són artistes amb unes trajectòries internacionals molt clares, és precisament aquesta exploració de les fronteres. Són tres joves artistes emergents que estan sempre experimentant. I aquest punt d'experimentació és el que a tots tres els ha portat a explorar el que està més enllà dels espais tradicionals, de l'art, de les arts visuals, de la fotografia, de l'art contemporani o de la pintura. Després, en cada presentació, parlaré de quin aspecte crec que val la pena subratllar, però jo crec que a vegades el que passa és que els acadèmics tendim a posar les coses en compartiments, a separar els espais de manera molt clara, i els creadors, precisament, no s'ho deixen fer, no es deixen ficar en cap calaix. Avui en dia les característiques dels espais de creació és precisament la seva interconnexió, la seva capacitat de generar sorpresa i fins i tot fusió i confusió. Aquesta és una de les condicions que els porta aquí junts, és haver portat cada un d'ells a terme una reflexió sobre aquests espais que exploren i el lloc de la seva creació en relació amb aquestes fronteres. Els exemples que jo els he demanat que escollissin per parlar avui
tenen de veure amb això. Jo els hi vaig dir que, si us plau, busquessin alguns projectes que ens parlessin d'aquest situar-se en la frontera amb les arts i que ens parlessin d'aquest límit de la relació entre art i realitat. Començarem, no m'allargo amb les presentacions genèriques perquè crec que estem aquí per escoltar-lo amb ells, començarem amb el Joan Fontcuberta, que és un fotògraf que va més enllà de la fotografia, és a dir, és un postfotògraf. És a més un teòric, ha rebut el Premi Nacional d'Arts Visuals, el de Belles Arts, i no fa gaire el Premi Hasselblad de Fotografia, que és com el Nobel de la fotografia. És també, tenim aquí, a més, dos expresidents de l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya, un membre de la Junta, però no, encara, que serà president algun dia, si s'ho deixa fer. I el Joan, a través de la seva obra, tots sabem que ha explorat precisament aquest espai de la virtualitat de la imatge en aquest món en què ens movem ara, en què estem envoltats, rodejats, i que la fotografia ha deixat de tenir aquesta relació tan directa de document del moment, per ocupar una varietat d'espais narratius, imaginatius, etc., que dialoguen amb les pràctiques socials relacionades amb la fotografia, tant com amb la seva capacitat de crear imaginaris. No sé què ha escollit el Joan per presentar, però ja li deixo la paraula que ens parli, no, d'art en el límit. L'Antonio ens ha demanat que triéssim un parell de projectes. Jo n'he triat un d'antic i un de més recent, no? Un que està encara en curs. El meu món d'actuació és el món de l'imatge in extenso, no? Quan a mi se'm qualifica de fotògraf és perquè utilitzo un utillatge que procedeix tradicionalment de la fotografia, però a mi de la fotografia no m'interessen els instruments, sinó que m'interessa la cultura visual que representa. No? La fotografia és un enginy que va néixer al segle XIX com a fruit de la cultura tecnocientífica i que arrossega tota una sèrie de valors i d'ideologies, no? L'arxiu, la veritat, la memòria, la identitat, etc. No? I és aquest cúmul de valors el que m'interessa treballar. No? No es veu? Malament. Perdoneu. No tenim res. Bé, aquí teniu un gravat del William Hogarth, La batalla de les imatges, que és com el preàmbul a la meva petita explicació, no? Vivim en un món d'imatges, les imatges ens inunden, ens rodegen de tal manera que arriba un moment en què és difícil saber fins a quin punt no ens afecten, no? D'alguna forma formategen els nostres esperits. Algú tan allunyat de l'imatge o de la sensibilitat i l'humanisme com podia ser Bill Gates va dir qui vulgui controlar els esperits ha de controlar les imatges, i es va posar frenètic comprant agències fotogràfiques fins a tresorar el més gran contingent de fotografia que pot haver-hi al món. Aleshores, a mi aquesta relació amb l'imatge i com les imatges interactuen amb elles m'ha semblat un camp de reflexió crítica que m'ha portat sobretot a veure de quina manera determinades categories d'imatges portaven ja un cert atavisme, podríem dir, ideològic. És a dir, que no és el mateix la nostra actitud de lectura quan ens enfrontem a una pintura, un dibuix, una pel·lícula, una fotografia, perquè hi ha tot un bagatge històric que condiciona la nostra percepció. No? I aleshores em va interessar la fotografia justament perquè degut aquest patrimoni, no? aquests valors una mica atàvics, la fotografia sempre s'ha pressuposat com una evidència portant uns valors de veritat i d'objectivitat i de memòria, no? Salvaguarda d'una determinada memòria. El primer projecte que us vull presentar es titula Sputnik i ve a ser un...
Sí, pues no sé què s'ha de fer. Tens la guia aquí? No, això és... És el que diríem en termes de gèneres cinematogràfics un fals documental. Ve a ser una explicació fotogràfica amb un relat on jo explico, de fet aquest va ser un projecte que va néixer l'any 90, en aquell moment jo era professor i artista en residència a l'Art Institute de Chicago i per primer cop a la meva vida vaig veure ordinadors potents treballant amb la imatge i el cinema i em vaig donar compte immediatament que aquella nova tecnologia canviaria de forma radical el tipus de narració fotogràfica perquè permetia unes intervencions que allunyaven a la fotografia o l'enriquien més enllà de la mera descripció. No? Aleshores, la història aquesta comença amb que l'any 89 es desploma el mur de Berlín i hi ha un canvi dramàtic en tot el que és la configuració política mundial. No? La Unió Soviètica es desintegra i aleshores això crea una crisi econòmica institucional a Rússia, de tal manera que el seu programa especial, que havia estat la vedet de la seva propaganda i de la seva imatge arreu del món, doncs es veu desmantellat. D'alguna manera, els astronautes, els cosmonautes soviètics, se'n van a l'atur i tot el programa La ciutat de les estrelles, que era aquell complex de sofisticadíssim on s'entrenaven els astronautes, els enginyers, en fi, tot l'equip tècnic i científic, doncs totes aquestes infraestructures han de tancar. I això ho aprofiten determinats col·leccionistes i conservadors de museus als Estats Units per anar-hi a buscar peces que poden enriquir les col·leccions de l'Smithsonian i d'altres museus nord-americans amb temàtiques d'història de l'espai. No? Total que Sotheby's organitza l'any 93 una venda d'objectes que refereixen a aquesta carrera espacial des del vessant soviètic. No? Allà s'hi venen medalles, cartes, documents, fotografies, uniformes, tota una parafernàlia que, com dic, enriquiran les col·leccions dels diferents museus. No? La venda a aquestes subhastes va ser tan exitosa que va acaparar l'atenció de la premsa internacional i fins i tot diaris d'aquí a Barcelona en van fer referència. No? La història per això comença quan un lot de documents, concretament unes cartes i unes fotografies que havien estat pertinença del cosmonauta Georgi Beregovoi, que havia estat el director de l'Escola de Cosmonautes a la Ciutat de les Estrelles, és adquirit per un periodista del Washington Post, que és el corresponsal o l'especialista en temàtiques de l'espai. No? I a casa seva, revisant aquests documents, agafa una fotografia autografiada on es veu un grup de cosmonautes a la plaça Roja de Moscou celebrant la Revolució d'Octubre, on surt tota la primera generació de cosmonautes. A l'esquerra teniu Alexei Leonov, el primer home que va sortir d'una càpsula i es va passejar per l'espai. No? A la dreta teniu Georgi Beregovoi, el propietari dels documents, i tots ells perfectament identificables, menys el tercer per l'esquerra, no? Un cosmonauta que, segons la signatura, es deia Ivan Istochnikov. Aquest periodista, aquesta imatge ja l'ha vist, té com una espècie de déjà vu. No? I aleshores va a la seva biblioteca i busca a l'enciclopèdia Cap a les estrelles, de Boris Yestochenko, i es troba la mateixa imatge amb un dels volums. El que passa és que aquest cosmonauta ha desaparegut. No? Què passa? No? És evident que en els anys 30, amb l'estalinisme, quan un polític caia en desgràcia, Trotsky desapareixia de les fotografies oficials i fins i tot els nens havien de tatxar el seu nom en els llibres escolars i posar enemic del poble. És a dir, hi havia tota una manipulació de les interpretacions i dels documents de la història per canviar-ne el rumb segons uns designis ideològics o segons uns determinats interessos. Però un pobre cosmonauta, per què es veia víctima d'una actuació així? No? I aleshores aquest periodista, amb el seu olfacte, diu aquí hi ha una història. Total que convenç el seu editor i se'n va a Moscou a investigar què ha passat amb aquest cosmonauta, per què el van censurar
de la història oficial. No? És el moment de la glasnost, de la perestroika, els arxius de la famosa KGB comencen a desclassificar-se, per tant, comencen a haver-hi documents que permetran tirar del fil de la història per arribar a reconstruir què ha passat. Perquè un cosmonauta soviètic és manipulat, és vexat d'aquesta manera i de quina manera ara avui se'l podria doncs, rehabilitar. No? Total que la història d'aquest projecte és la biografia, refer la biografia d'Ivan Stojnikov. I qui és Ivan Stojnikov? Soc jo. Ivan Stojnikov és la traducció al rus del meu nom. Joan Font Coberta és en rus Ivan Stojnikov. Que és la meva manera de signar el projecte, perquè si jo el presento amb el meu nom, qualsevol espectador més o menys avançat al món de l'art o de la fotografia el pot associar amb temàtiques de simulacre, de ficció, etc. Per tant, jo em camuflo com autor o com artista. No? És a dir, jo crec que estem passant d'una època en què la història de l'art ja no s'escriurà amb artistes i amb escoles, sinó amb obres i projectes. O sigui, jo crec que hem de donar prioritat al projecte sobre potser la vanitat de l'autor. No? En qualsevol cas, aquest és un projecte que acabo de presentar, és a dir, s'ha presentat moltes vegades en molts museus, l'última vegada aquí a Barcelona ha estat a Cosmocaixa fins fa tot just un mes. No? És a dir, que un altre element que a mi m'interessa mostrar és com defugir els espais de l'art, perquè moltes vegades aquest espai de l'art el que fa és treure-li el valor, no? Mitigar la capacitat crítica i de sorpresa que pugui tenir el projecte. O sigui, el projecte, en quant institucionalitzat com artístic, deixa de tenir aquest vessant reactiu, provocador, que pot tenir quan ens el trobem d'una manera imprevista en un lloc com és un museu de ciències, un supermercat o al carrer. No? Aquestes són presentacions, diferents fotografies, d'aquesta instal·lació que he acabat de fer al Museu de la Ciència, que a part de la instal·lació en si mateixa es ramificava, és a dir, es basava a tot l'espai del museu, de manera que els visitants, quan, per exemple, veien la secció dels meteorits, jo hi posava, infiltradament, doncs, petites notes o petits objectes que contaminaven l'acció, si voleu, pedagògica i autoritària de la institució. No? Per exemple, amb els meteorits posava un lletrero que deia aquest meteorit va ser el que va impactar la nau, que va fer que aquest pobre cosmonauta doncs, es perdés en l'espai. No? Aneu a veure l'exposició. No? O aquesta bola de plasma doncs, és la que tenia en el seu despatx el professor Godorov, que va ser el que va instruir en astrofísica en l'Ivan Stojnikov. O en el Planetarium. No? La pel·lícula que s'havia de projectar sobre el cas Stojnikov no es projecta degut a la crisi internacional que hi ha a Ucraïna i bla, bla. És a dir, que hi havia tota una sèrie d'elements que anaven farcint de petites notes, imprevistes, sorpreses, i moltes vegades fins i tot passant desapercebudes, que és una altra de les coses que a mi m'interessa molt, és a dir, el fet de que cap visitant té l'obligació de veure-ho tot. Sí. Però, en canvi, quan ho descobreix sense que l'avisin, hi ha un efecte molt colpidor que a mi m'interessa. No? Bé, l'exposició està plena de documents i de falsos documents que l'espectador ha d'arribar a discernir què és el veritat i què és la ficció. Tenim càmeres, tenim llibres, tenim discos, tenim medalles, i llavors hi ha tot un relat fotogràfic. No? Comencem, per exemple, amb la casa natal de l'Stojnikov, a la ciutat de Kaluga, a 60 quilòmetres de Moscou. Els seus pares eren grangers, la mare era mestra d'escola. M'invento tota una història. No? El jove Stojnikov, quan era nano, ja demostrava uns grans interessos, una passió per les màquines de volar, no? Inclús jugant, doncs el veieu. Tal, no? En realitat, aquesta és una fotografia meva aquí a la plaça Tetuán de Barcelona, uns cavalletos que hi havia. No? I aleshores jo vaig construint tot un fil argumental a base de la suposada evidència incontestada de les fotografies. Per exemple, aquí Ivan Stojnikov ingressant a l'Acadèmia Militar de Moscou. En realitat, qui ingressa és aquest pobre nano, que no sé com es diu, perquè una de les maneres de nodrir el projecte va ser demanar fotografies a famílies russes a partir dels seus propis àlbums que jo vaig incorporant. És a dir, aquesta fotografia sumada amb el meu retrat real ens dona
la foto d'Ivan Stoichnikov. I així vaig construint un fals àlbum de famílies, un àlbum de record. Recordareu la pel·lícula aquella Blade Runner, on els replicants, perquè confonguin el seu passat i arribin a creure's que són humans, porten fotografies falses d'un passat, de la seva família, d'unes vivències no viscudes, però que la fotografia falsifica. Aleshores, aquí hi ha tot un... Aquí l'Ivan Stoichnikov flirtejant amb unes noies a Crimea, fins que doncs, sienta la cabeza i es casa en l'Ajuntament de Stalingrad. I aquí doncs, la festa del casament, aquí doncs, ho faig ràpid per no passar-me del temps que tenim assignat, rebent, és a dir, aquesta és la fotografia de l'Ivan Stoichnikov i aquesta és la real. Em vaig també nodrir amb moltes fotografies d'arxius, vaig anar a Moscou, vaig comprar fotos als arxius, vaig conèixer col·leccionistes que em van deixar treballar amb el material, i aleshores vaig creant tota una història d'aquest cosmonauta, fins que aquí tenim la seva nau en el cosmòdrom de Baikonur, aquí un discurs abans del llançament, la nau preparant-se, però aquí em despedeixo de la gent al moment de despegue, creuant l'estratosfera i un cop en òrbita. No, i aleshores, això és una història molt llarga, hi ha un llibre, que és pràcticament una novel·la de ciència-ficció presentada amb una confusió de gèneres com a reportatge periodístic, però algú passa en el decurs d'aquesta missió i el cosmonauta desapareix. I aleshores, degut a que, per raons propagandístiques, les autoritats soviètiques no volen reconèixer aquest fiasco descomunal, el que fan és donar la versió oficial de que la seva nau, el Soyuz 2, en realitat va ser una nau sense tripulació, manejada per control remot, és a dir, pilotada automàticament des de l'estació de Baikonur. No? Aleshores, hi ha fotografies, com aquesta, de Stoichnikov, potser intentant fer una reparació extravehicular. No se sap què va passar. Veiem algunes fotografies, inclús, que va sortir amb la gossa que l'acompanyava, una gossa que es deia Cloca, per més detalls. I l'Stoichnikov desapareix, però, en canvi, es troba una ampolla de vodka en òrbita amb un missatge en l'interior que quan algun dia es desclassifiqui aquest document sabrem què li va passar. L'exposició porta doncs, tota una sèrie d'elements com els ossos que estava menjant la cloca, com a elements fotogràfics doncs, hi ha imatges manllevades dels arxius científics, com per exemple els de la NASA o Sovkovnos, que seria l'Agència Espacial Soviètica, però al costat d'aquestes fotografies reals n'hi ha altres com aquestes, això senzillament farina amb ou en la cuina de casa meva amb la llum adequada, és a dir, que quan creem unes condicions de credibilitat, qualsevol imatge doncs, resulta creïble, no? O això que sembla doncs, també una fotografia científica, no és més que una patata surant sobre un mar de pa sec, no? De molles de pa sec. És a dir, que tot està fet amb mitjans molt domèstics, molt assequibles. No? I aleshores, a l'exposició, a la instal·lació, com que en realitat jo no vull enganyar el públic, sinó que el confronto amb les seves pròpies, els seus propis prejudicis i amb les seves pròpies ànsies de creure-s'ho, de tant en tant poso algunes fotografies que evidentment han de provocar algun tipus de reacció. És a dir, si a l'exposició trobem aquesta foto, doncs és molt probablement diran què fa aquí el robot de la Guerra de les Galàxies. És a dir, que si un es mira amb cura, amb detall, tots els elements de les vitrines, de les fotos, etc., doncs ha de sobtar-se i arribar a la conclusió de que això no és més que una farsa. No? A l'exposició, a la inauguració, acostumo a convidar una professora de rus d'alguna escola, universitat local, la presento com Elena Kondakova, la presidenta de la Fundació Sputnik, que és l'entitat que ha organitzat aquesta exposició, de la qual jo sóc senzillament un col·laborador, una entesa en fotografia, que s'ha organitzat, que s'ha ocupat d'organitzar l'exposició. I aleshores, per preparar-la, vaig estar documentant-me molt, vaig arribar a fer doncs, un llibre, que és aquest, malauradament esgotat, però que és, en certa manera, un llibre amb moltes trampes, un llibre amb molts trucs. No? Per exemple, algunes pàgines tenen tinta fluorescent i només a les fosques, i si un ho troba per casualitat, posa en rus, tot és ficció.
Però, esclar, si no sabeu rus o si no mireu el llibre a les fosques, que normalment no s'hi mira, no es veu això. No? I aleshores, per exemple, si és un llibre editat per la Fundació Sputnik, comença amb la llista dels patrons de la Fundació Sputnik. I si llegiu amb deteniment, trobareu que entre els patrons hi ha els germans Karamazov, en fi, tota una sèrie d'escriptors, artistes, cineastes i tal, russos, que, òbviament, no poden ser avui en dia patrons d'aquesta fundació. No? El llibre té un disseny deliberadament antiquat, com es faria a Rússia en els anys 60, mal imprès, o sigui, busca aquesta estètica de les edicions del moment. No? I la meva gran alegria i satisfacció és quan trobo exemplars d'aquest llibre a les biblioteques, no a la secció d'arts visuals o fotografia, sinó a la secció d'història de l'astronàutica o història de Rússia. Vol dir que quan el bibliotecari el va rebre, doncs, despistat, distret, va dir, ah, va de cosmonautes russos, vinga, a la secció de Rússia. Aleshores, com que aquesta és un projecte que tracta sobre l'impacte de la informació, evidentment, tota la informació que aquest projecte pugui generar, doncs, s'incrusta com a obra. Per exemple, els articles que se'n puguin escriure, les ressenyes, tot això passa a ser material propi del contingut de l'exposició. I això fa que tingui molta cura del tracte amb els periodistes. No? Per exemple, a vegades intento convèncer els editors que em deixin publicar la història com si fos certa. Això a vegades ho he aconseguit. De molts intents, a vegades aconsegueixo. Això, per exemple, va ser el dominical del periòdico El Mundo, a Madrid, quan es va fer l'exposició allà, que vam fer un suplement sobre la història d'aquest cosmonauta desaparegut en l'espai i que en aquests moments doncs, els investigadors havien pogut arribar a saber-ne doncs, què havia passat. No? I aleshores, al final del reportatge, ens trobàvem que hi havia una crida on es deia últimes notícies o els elements més recents sobre aquest cas. No? Aleshores anàvem en aquesta pàgina i ens trobàvem una explicació on explicava que en realitat això no era periodisme, no era una crònica feta per un periodista, sinó un joc, podríem dir, intel·lectual que es proposava al lector per veure fins a quin punt llegien atents el contingut de totes aquelles barbaritats i eren capaços de descobrir-los. No? Altres vegades he utilitzat altres tècniques, per exemple, a l'estiu, quan els periodistes pues, se'n van de vacances i només queden becaris que no tenen experiència, amb el meu membret de Fundació Sputnik redacto notes de premsa i les envio als diaris i moltes vegades les publiquen. No? O altres tècniques podrien ser enviar cartes als directors dels diaris doncs, sobre temàtiques que també en algunes ocasions han colat. No? De totes maneres, m'agradaria, per acabar, mostrar dos casos que m'han semblat molt significatius i molt espectaculars. No? Quan l'exposició va anar a Madrid, l'any 97, va haver-hi un grup de música que els va agradar molt la història i tota aquesta èpica del cosmonauta perdut a l'immensitat de l'espai, amb una gosseta, no sé què, i els va inspirar per fer-ne un àlbum de música que està distribuït, és a dir, que es pot adquirir. Que es diu Istochnikov. Ells no sabien que tota la història era una ficció. No? Llavors ens vam conèixer i ens vam fer amics i va ser molt divertit. No? Per exemple, una de les lletres diu «Mi nombre es coronel Iván Istochnikov, soy el cosmonauta que nunca existió. La KGB me borró de todas las fotos que encontró y borraron mi vida que ya nunca existió». No? I tan feliços, no? En fi, però el cas més espectacular va ser quan, en un programa de successos així paranormals, Quarto Milenio, van fer un monogràfic sobre enigmes de l'espai i, com es diu, ni cortos ni perezosos, pues, van agafar la història de l'Istochnikov que havien vist en un llibre i sense revisar res, sense comprovar res, doncs la van donar com a autèntica. No? I això, evidentment, va provocar un gran escàndol sobre l'absència absoluta de professionalitat i de rigor per part d'aquests periodistes, però, de fet, doncs, aquí està, no? És a dir, va haver-hi un...
Bé, i si, per acabar, si mirem a Google la paraula Istochnikov, que és una paraula inventada, surten més de 420.000 entrades. És a dir, imagineu-vos l'efecte bola de neu. No? Aleshores, per mi la reflexió a fer és la següent. Si jo, que sóc una persona normal, amb una càmera, un ordinador i unes quantes idees, sóc capaç de provocar aquest tipus de confusió, què no faran els governs, les grans corporacions o les agències d'intel·ligència amb els recursos limitats que tenen? Gràcies. Moltes gràcies. Canvi de terç. El Frederic Amat, si el Joan Fontcuberta és un fotògraf que va més enllà de la fotografia o un negociador amb les imatges, el Frederic Amat és un pintor que va més enllà de la pintura, a part de ser escenògraf, d'haver-se dedicat a la direcció d'escena, també il·lustrador de llibres i artista gràfic de diferents maneres, té una carrera com a cineasta que va començar l'any 1998 amb la realització del guió de Federico García Lorca, Viaje a la Luna, i que a aquestes alçades ja es formen part del seu corpus 14 pel·lícules realitzades. Avui ens parlarà precisament d'aquesta part de la seva feina. És a dir, d'una recerca de la imatge que passa per un altre camí, que passa per una altra manera de buscar una lectura de les formes, de construir-les des d'un registre poètic i que fa dialogar aquesta imatge trobada amb la pròpia producció del pintor. Endavant, Frederic. Bona tarda a tots. Estic un pèl confús. Per què ser confús? Perquè des de les 4:45 m'estan arribant inputs molt interessants. Jo encara estic a la intervenció anterior del valor de la singularitat, que m'ha aixecat a mi mateix moltes preguntes que tenen molt que veure amb el que tractarem aquesta taula. Tu deies carrera cineasta, jo no m'identifico, primer no tinc carrera de res, però menys de cineasta. Jo justament crec en el que deia el Pere, malgrat que ell és un gran cineasta, que no s'ha de ser cineasta, ni pintor. És a dir, no hi ha cosa pitjor que preguntar a una persona quina professió et digui pintor, com dir quina professió de poeta, no. És a dir, el terreny o la meva activitat vital, és molt més fràgil. El tema que ens convoca avui és art i límits. No sabria dir-te sobre el límit. Jo l'únic límit que conec amb la vida i l'art és el precipici, l'abisme, és a dir, sentir-me al caire de l'abisme. Sí, amb l'experiència artística es pot viure això, i això ho dic fora de tot romanticisme, és cert. D'altra banda, això que sembla aquesta capacitat, a mi la paraula no m'agrada gens, que és multidisciplinar, diguem-li com vulguis, aquest ventall d'expressions, finalment tenen el mateix ull. És a dir, no és el moment, però jo ni escau, però sí que hi ha un fil secret que lliga una imatge fotogràfica que pugui fer, una imatge cinematogràfica, una pintura, un cartell, un llibre, una ceràmica. Aquesta capacitat no és que sigui una estratègia que un hagi, com a artista, com a persona, hagi pres, perquè no hi ha estratègia, sinó que és un món de ressonàncies i que ve de molt lluny. I crec que ve molt lluny i que va ser la gran lliçó, el gran llegat del segle XX, de l'experiència artística del segle XX, que va obrir les portes a aquesta dissolució de les fronteres dels diferents mitjans d'expressions. És a dir, jo no projectaria pintures ara en aquesta sala, perquè jo crec que és una manera de traicionar el que té de propi la pintura. He portat tres exemples, que sí, ara veurem, però abans, si em permets, volia fer una petita al·legoria sobre els límits. No? Venint cap aquí aquesta tarda, pensar, sí, és una actitud fluvial. És a dir, posem
el riu com a paratge de feina, no? És a dir, quan estàs amb aquest riu creatiu, diguem-ne, doncs hi ha gent que va amb lanxa ràpida, hi ha gent que pesca amb... Hi ha moltes maneres de dialogar o ser present amb aquesta creativitat fluvial, posant com una mena d'al·legoria un riu, no? I llavors amb aquest riu no hi ha límits, ni pots dir vaig cap a la dreta, cap a l'esquerra, riu amunt o riu avall. Jo crec que l'obsessió, la tasca de l'artista, tot artista, en sentit més ampli, és anar riu endins. I la manera, l'instrument, la força i l'actitud millor per anar riu endins és la capacitat, i això ho té que veure molt el que deia el Pere Portabella, i també el que deia l'Albert Serra, jo crec que ha vingut un moment que hagués hagut de continuar aquí a conversa, és dir, evidentment que és important tenir consciència de retrat social del que passa al moment, però també és molt important la capacitat, també ho ha dit, de subversió d'aquesta realitat. Això és important. Com he vist que hi ha un paper que el temps és molt acurat, sí que passaré a presentar els tres projectes. Són tres projectes, i és molt difícil després del gran projecte que us ha mostrat l'amic Joan Fontcuberta, que combrega amb aquell esperit que deia el Joan Brossa. Art és transformació, i la transformació és vida, aquesta capacitat de transformació i de ficció. El fil d'això amb una altra òrbita. El primer projecte que us presentaré avui és una estrena mundial, i ho puc dir. Cal dir que jo no tinc pel·lícules als museus, ni cal. Abans es parlaven als museus, jo no tinc pel·lícules als museus, perquè, curiosament, també aquesta actitud interdisciplinar o multidisciplinar, per els curadors, la gent i els crítics, tots els curadors que són els que porten l'orquestra del món de la museografia, crea un dubte, és a dir, no saben on acaba una cosa, és a dir, no pot ser que ara fa una òpera, ara fa una pel·lícula, ara està fent una escenografia de teatre, i això pot crear un cert dubte. Tant que no hi ha un tràfic ni de mercat ni d'exposició del meu treball cinematogràfic. És un treball que tampoc pretén ser-ho, són pel·lícules, algunes estan penjades a la red, de pocs minuts, com la que us mostraré. La primera pel·lícula és una pel·lícula que tot just he fet i és una pel·lícula que a mi em toca íntimament. Ja sé que la intimitat i la sensibilitat i la passió és un tema que està de certa manera excluït del món de l'art, però a mi em toca totalment. I és un homenatge que volia fer la persona que conviu amb mi des dels darrers 12 anys i que té un nom que preciós, que es diu Estela. Però al marge d'això, potser podia ser anecdòtic, el que no és anecdòtic és la voluntat de voler fer un homenatge a una persona que es diu Estela i que més volia fer una estela. Evidentment no volia arribar a casa com l'Obelix amb una estela de pedra, dient no era la manera, tampoc de fusta, i aquesta obsessió de com donar aquesta referència a l'Estela un dia va aparèixer a l'estudi, i aquesta aparició són constel·lacions que arriben, d'associacions intuïtives, no? Insisteixo, no hi ha estratègia. La pel·lícula no solament la veureu aquí a pantalla, sinó que la porto aquí físicament. I és això. És a dir, clar, aquí tens un exemple on comença la pel·lícula, el collage, l'escultura, la instal·lació, on és una pel·lícula, que són 100 metres de pel·lícula, teniu, està lligada, està feta amb pèl. No sé si ho veu. Amb pèl? Amb pèl de l'Estela. En temps i temps anava lligant, cosint, i són 100 metres de pel·lícula, no l'obriré ara, s'ha telecinat, i això va ser l'Estela que vaig regalar a la persona que estimo i l'homenatge que li vaig fer. Curiosament, el dia que vaig aconseguir una sala i com a regal la vaig projectar, aquesta pel·lícula, 35 mil·límetres. Veient la pel·lícula per primera vegada, vaig donar compte que finalment també era un comentari a propi
mitjà cinematogràfic. Tota pel·lícula és una estela. I ara veureu una còpia telecinada d'aquesta pel·lícula. Pel·lícula peluca, no sé, ho comença. Sí, estava a la dreta, ha desaparegut. No, és que no, aquí, aquí. S'ha passat allò d'abans, no? No patiu, que hi ha un pen i un ordenador, lo podem passar per aquí. Aquesta a la dreta, eh? Sí, sí, no sé què. Però no... No sé, potser fem passem d'ordinador perquè està fallant. No, és que el problema és que l'entrada del... És que no respon. No serà l'Sputnik, que has de fer les seves aquí, l'Ivan. Ara ho tinc. No. Podem reiniciar. És una pel·lícula silent, és molt bé. Ja som. No. Una estrena mundial una mica. Ho passem a l'altre ordinador, no sé què passa. No, és que l'altre ordinador no pots... El que he portat jo no té... De puc posar per treure la paperera. No tinc idea de què passa. Tindràs el mateix problema. Sí. Mirem amb el teu. Mirem amb el no, teu. Però és que no, això no li entra. No, no, no. Que posa el PC de la sala. Hòstia, que xulo. Ah? Vist? Aquí comencem. Hem de començar, no sé qui. Sí, però per treure el pèntic de... Les tretes... Sí. Connecto la pantalla, eh? Sí, sí, és alguna cosa. Ara, sense pantalla va bé. Ascensor sí que tenim aquí. Ascensor sí. Thank you.
És com fer màgia després de mirar cartes, no pot sortir a escena, no, m'explico o no? No, és igual, passem a escena. Sí, per això, jo faré ja per comptar. Sí, sí, però això ja està estipulat. Sí, això, aquesta conferència costarà de vegades. Perdoneu, però el meu ordenador no té l'adaptador escaient i ara no sé com... No, ja està, però és que es va parant. No, la pel·lícula està bé. No sé, no, jo... La pel·lícula està bé. Sí? Sí, sí. No, no, jo no puc passar, això no és així. És que no és així. Ara copiar-ho a l'escritori perquè tira del pendrive i no... Passem la següent perquè no... Sí, això no pot ser, si passa el mateix, és que la gent no pot aguantar. No ho sé. No, no és clar. No, això no pot ser. Pot ser? No sé, que no sé...
professionals. Veieu. No, això és una altra... Sí, aquesta sí té banda sonora, evidentment no és la pel·lícula que parlava abans. Això és un homenatge a un pintor que m'ha fascinat anys i anys a les visites que feia al Metropolitan de Nova York, una petita sala on hi ha les escultures de les ballarines del Degas. I un dia vaig fotografiar aquestes ballarines i d'aquestes fotografies va sortir el que en dic Dance Noir, que és una pel·lícula que vaig fer fa 4 anys, i que ja veureu que al final, abans del final, perquè és important el per què, sorgeix d'un comentari que li va fer a Mallarmé, veieu aquí la Medusa, el Paul Valéry, quan el Paul Valéry estava fascinat per les ballarines del Degas, el Mallarmé li va dir no, la dansa no està a les ballarines del Degas, la dansa està en si mateixa. El Paul Valéry, amb el seu llibre que va escriure Degas dans de sang, diu, és cert, amb una pel·lícula dels anys 20 que segur que coneixeu, de Pain Levé, que és la primera pel·lícula que es va fer del fons submarí, hi ha una medusa, veient a la pantalla la visió d'aquesta medusa, es va donar compte de la raó que tenia Mallarmé en fer aquest comentari sobre les ballarines del Degas. Per acabar, perquè anem a contratemps, és una altra pel·lícula, aquesta pel·lícula... Un segon, si em deixa presentar-la... No tinc... Gràcies. Un segon. Aquesta pel·lícula sorgeix una visió a la premsa d'una fotografia, una fotografia de Carabanchel. La fotografia és una fotografia de la galeria principal, aquest espai de la presó de Carabanchel ja no existeix. I això va ser realment un enginy perquè hi havia la possibilitat de rodar aquest espai, aquesta galeria Carabanchel, donat que estava fent a Madrid dirigint una òpera amb libreto de l'escriptor Juan Goytisolo i música de José María Sánchez Verdú. I hi havia un interludi que creia i vaig creure convenient que fos una projecció i perquè convocava el propi tema de l'obra, etc., que era, ara no vull allargar-me amb això, vaig aconseguir, amb dos guàrdies civils darrere i un petit carrito de la compra, que vam trobar, fer un travelling d'aquesta galeria de la presó de Carabanchel. D'alguna manera, veureu que és com una instal·lació trobada o una imatge trobada, perquè a Carabanchel ja després del franquisme els subjectes que hi havia a la presó es van llançar sobre la red que hi havia a la galeria principal, una red que era per evitar que la gent llançés objectes a baix, fins i tot suïcidis, i aquests objectes que van llançar els ocupes que van viure durant un cert temps a la presó de Carabanchel fan crònica, jo crec que és una visió de la pròpia història de la presó de Carabanchel i que evidentment una vegada llançats ningú els podia tocar. Això, aquesta és la pel·lícula Carabanchel. Thank you.
Jo crec que millor passar la paraula en francès. Dic perquè, no, no, ja està. Jo, les tres presentacions accidentades, però han sigut, i crec que anem una mica fora de temps. No? Bueno, sap greu que hem tingut aquests inconvenients tècnics. Li carregues la teva també en aquest ordinador. El tercer artista a la taula, el Francesc Torres, amb el qual hem col·laborat en diversos projectes al llarg dels anys també. Cada vegada que emprèn un nou projecte, sempre la seva argumentació és la mateixa: no sé si això es convertirà en art o no. No sé si el destí d'aquest treball, la documentació que faré, es convertirà o no en art. És part d'aquest mateix debat, amb altra visió, amb altres materials, però amb la idea de que un artista conceptual com el Francesc, que va començar fent instal·lacions, progressivament en els últims anys ha anat treballant cada vegada més en el camp fotogràfic, documentant un tema que per ell ja era important en etapes prèvies de la seva carrera, que era el tema de la història i de la memòria històrica, i que en els últims anys li ha portat a treballar des de l'excavació de les fosses comunes dels represaliats del franquisme a les conseqüències de l'11 de setembre, i va estar en el, també a la Bienal de Venècia representant a Catalunya amb un projecte 25% comissariat pel Jordi Balló, en el que el treball es feia al voltant de la qüestió dels aturats i del tema dels aturs, amb col·laboració en la part documental amb Mercedes Álvarez. Endavant, Francesc. Bona tarda, aniré directe al gra perquè si no malament. Com petits apartats. El primer durarà poquíssim. A l'any 66 estava a l'Escola Massana pintant bodegons. I el primer d'abril d'aquell any va aparèixer un número d'una revista que ara ja no es fa, que es deia La Gaceta Il·lustrada, en el que hi havia unes fotografies del papa de turno i unes quantes coses més, i un gran titular que posava Kowalski, l'escultor de la dinamita. I m'ho vaig mirar i no va sortir aquest personatge. A més, l'insòlit és que un article d'aquest tipus sortís en una revista generalista espanyola a l'any 66. És una cosa realment insòlita. M'ho miro, apareix aquest home d'una pinta increïble, el que havia sigut físic, hi havia treballat a la NASA, després havia deixat la física i s'havia fet arquitecte, especialitzat en estructures tènsils i arquitectura tropical, havia tingut el seu propi estudi a París, hi va exercir, i quan es va cansar l'arquitectura va plegar i es va dedicar a l'escultura. I l'article aquest era sobretot sobre la seva labor com a escultor, encara que el de la dinamita, que era el que ell feia servir a la NASA
per conformar, per formar les peces de superestructurals dels coets, que era a base de provocar una explosió amb goma 2, amb explosius plàstics dintre d'una gran piscina d'aigua, que servís de contenció, no? Però estava tan ben calculat que li sortien formes perfectes, no? Però bueno, aquesta és la part espectacular de l'article. Després ja passava a parlar de la seva labor com a escultor, i una de les coses que em va sobtar més, perquè ja estava veient visions, no? Mentre pensava, carai, perquè si jo el que faig a l'Escola Massana per ser artista és pintar bodegons, no? I em ve el senyor Vidal i em diu, en aquesta pera li falta el que fos, que li faltés, sempre li faltava alguna cosa, no? I una de les coses que deia el Piotr, era, que em va deixar tieso, era que jo puc fer una escultura per telèfon. I vaig pensar, hòstia, vull dir, vale, aquí és on vull estar, no? I ja vaig estar irrevisiblement perdut per les belles arts. Ja no va haver-hi manera, no? Passen molts anys i estem en l'11 de setembre del 2001, i passa el que passa, a Nova York. Jo estava a la cantonada de Cortland i Broadway, o sigui, a 400 metres. Perquè més allò, una mica més avall, però és el meu barri, no? On tenia i en tinc encara l'estudi. Passen uns quants anys més, no gaires, el 2006, i mentre estava a la Universitat de Nova York, m'havien invitat per fer un semestre allà, una amiga, diu, hi ha una cosa, Francesc, que tens que assegurar-te de que tens que veure, perquè és absolutament extraordinari, no? I bueno, però què és? I mira, jo et dono un número de telèfon, parla amb aquesta persona i creu-me que el que tens que fer és anar allà i veure-ho, no? Vaig fer tot això, vaig poder anar a veure aquesta cosa extraordinària, que ho era, de veritat, que consistia en un hangar, a l'hangar 17, a la zona de càrrega de Kennedy, on s'havia guardat tot el que es pensava que tenia que guardar-se mentre s'estava fent la neteja de la zona zero, en el lloc que va succeir l'atac. I això va començar immediatament, al cap de molt pocs dies, però no va arribar ni la setmana, quan ja es va començar a netejar, i a partir d'aquell moment algú doncs, tenia la consciència i compartida de que allò era història i que es tenia que ja començar a conservar coses sobre la marxa, perquè tot el procés de neteja no podia parar. Llavors ells, al principi era un grup molt petit de 6 enginyers, no hi havia ningú del món de l'art, que anaven donant la volta constantment al redor del perímetre mentre es anava netejant, i quan veien alguna cosa que els semblava que era important, per les raons que fossin, no? O sigui, davant del dubte, doncs, ja es seleccionava, i allò s'apartava i es guardava. I la pila va anar pujant, i cada cop hi havia més material, i algunes coses delicades que es tenien que tractar amb cura, no? I quan ja va arribar un punt de saturació i el problema doncs, ja no podia esperar més, l'autoritat portuària de Nova York, al ser els propietaris de les dues torres i al mateix temps tenint jurisdicció sobre els ports de mar i els aeroports de tota l'àrea metropolitana de Nova York i New Jersey, doncs van dir, bueno, serà una solució temporal, però millor que res. Tenim un hangar, que és aquest, l'hangar 17, que està buit, i llavors es podeu aprofitar això durant un temps, èquids, però no per sempre, no? I això va ser el que vaig anar a veure. Ningú sabia que això existia, no és que fos un secret, però no se'n parlava. Els únics que ho coneixien eren els que estaven directament involucrats. I era una cosa fora de sèrie, en tots els sentits, no? I a més, un gran museu, per accident, no? Però ja estava allà i estava fet. I no podia veure ningú. S'havia preparat tot amb criteris estrictes museogràfics, des d'un bon principi.
per categories, per les coses més delicades estaven col·locades a dintre d'uns espais més petits dintre de l'hangar que podien ser controlats per la temperatura i la humitat. Les coses que no eren tan importants doncs, estaven fora. Però bueno, era un espai en el que podies entrar un 747, un jumbo, sencer, amb cua i tot. No? I allò estava ple de tot aquest sediment històric en estat clínicament pur que havia vingut directament de la zona zero del World Trade Center. I vaig pensar, bueno, tens que fer alguna cosa, vull dir, això no es pot escapar de cap manera. I reduint la història per no cansar, vaig trobar la manera de tenir accés, un accés sense restriccions, a través de lo que més endavant va acabar sent el museu del memorial de l'11 de setembre, que es va inaugurar l'any passat. Llavors, evidentment, el museu encara li faltava molts anys per existir, però ja existia com a entitat i tenia un staff. Hi havia una directora, l'Alice Greenwald, i una curadora d'exposicions, en fi, un jefe executiu i tot un cos de gent allà treballant. No? I va ser amb ells amb els que vaig parlar i de seguida em van dir que sí perquè, evidentment, tots érem conscients de que allò era, el ser una cosa temporal era important que es documentés, per una banda, i després que, vull dir, que es fes algun vell amb aquest material, perquè això doncs, acabaria desapareixent tard o d'hora, i que a més doncs, li donava la possibilitat al museu encara no existent de poder produir un projecte propi abans de que obrís les portes. No? I a partir d'aquest moment doncs, vaig començar a treballar. Va ser un procés llarg, sobretot en el temps, perquè hi havia moltíssim material. Primer ho vaig catalogar tot i després sobre el que vaig documentar, que això ho vaig fer amb una càmera digital perquè era molt més fàcil. Amb això doncs, jo vaig preparar la sessió definitiva, que va ser, estem parlant del 2006, la sessió definitiva no va ser fins a l'any 2009, perquè ja es començaven a moure coses, es començaven a bellugar de cara al museu. Ara veurem molt ràpidament tot aquest material, com estava preparat, com estava guardat. Això són aquelles mena de columnes, no?, que feien la pell de les torres que pujaven fins al pis 110, però a partir del pis, el que seria l'equivalent del pis 7 o 8, es trifolcaven, feia com un trident, i llavors això ja pujava sense parar fins a arribar a dalt de tot. I aquí doncs, veiem algunes d'aquestes, que esclar, s'havien tingut que tallar perquè hi capiguessin i per poder ser transportades, però que avui, malgrat tot, medien una pila de metres i pesaven entre 30 i 40 tonelades cada una. És la bandera americana que estava per tot arreu. Aquestes estructures que originalment havien estat verticals, no? El veure-les amb l'horitzontal realment era molt, molt, molt colpidor. Tot tenia com una mena de sensació mortuòria de dipòsits, dipòsit cadavèric, en certa manera. I amb quantitats industrials. Aquí, per exemple, una persona dreta cap en la boca aquesta que fa, no?, la viga a l'obrir-se. Hi havia una cosa que ja de seguida em vaig donar compte, no?, de que clar, fa 150 anys una viga torta, doncs era una viga torta i punt, no? Però ara ja no. Ara ja pot ser altres coses, o un cotxe esclafat. Ja no és únicament un cotxe esclafat, i no únicament entre nosaltres, els que tenim una certa familiaritat amb el món de l'art en general, i tal, sinó que inclús, jo penso que a través de la cultura popular, tot això ja s'ha acabat filtrant en un context molt, molt més ampli. No? Això que està marcat amb esprai eren ja peces reservades pel Departament de Bombers, Fire Department New York, tal al revés, perquè s'ho volien quedar, no? Havien perdut molta gent, 340
persones, i llavors per això per ells tenia un valor potentíssim, i llavors s'ho podien aportar, no? Se'ls donava permís perquè s'emportessin les peces que volguessin. Però passaven coses com aquesta, no? Vull dir, això, aquesta peça metàl·lica torta que no pots evitar que et faci pensar en un Richard Serra. O això, que és un tros de la guia de l'ascensor d'una de les torres. No? A la directora del museu, un dia parlant de tots aquests objectes per la premsa, se li va escapar a la pobra el dir que aquests objectes eren extraordinarily beautiful, no? I es va armar un Cristo fenomenal, perquè deia, però com és possible, no, que pugui parlar d'una cosa així no pensant en les seves possibles virtuts estètiques. Però clar, és que per altra banda estem educats a veure certes coses de certa manera, no? I en canvi això, que és, bueno, doncs no és ni més ni menys ferralla que el que hem estat veient fins ara, això és art, això és el que queda del calder que hi havia fora, al costat de la torre sud, que va quedar doncs completament colgat i xafat, i clar que anaven netejant tot el que es trobaven, doncs ho anaven tallant a trossos que per fer-ho manejable, i quan ja el tenien tallat amb 7 trossos, doncs algú va dir, no, ostres, que això és el calder, no? Perquè s'ha tallat. I la van guardar totes les peces. Aquesta columna, que després la veurem en context, era l'última peça estructural que van treure, i com que va ser com un esdeveniment, una fita, doncs llavors tothom, tota la gent que havia participat en tota la neteja, doncs van començar a escriure coses, a deixar records, a les fotografies dels seus fills petits, enganxades amb cel·lo, companys de bombers que també portaven rams de flors i les enganxaven directament sobre el metall, etcètera, etcètera. És a dir, que d'entrada tot aquest projecte es va transformar en un projecte de conservació que no tenia precedents, perquè clar, es tractava de conservar coses que no eren art, materials que no eren nobles, materials que tenien una quantitat d'àcid tremendo i que en principi no eren arxivables ni conservables. Però de seguida, quan se'm van donar compte, bueno, que aquest era un dels problemes a resoldre, aleshores va ser quan es van començar a incorporar el conservador i gent dels museus, no? La bona gent del Metropolitan, i hi ha alguns independents privats que se'ls va contractar per tractar tots aquests temes. Estaven catalogant-ho tot, o sigui, eren milers, milers i milers i milers d'objectes, perquè tot es considerava que tenia un valor, des d'un tros petit de lo que fos fins a una columna com aquesta, de 20 i pico de metres, i que passava el que passés que no recordo. Però clar, totes aquestes connotacions que la trobes, encara que no vulguis, amb certes pràctiques artístiques del segle XX, és realment inquietant a l'hora de fotografiar-ho, de documentar-ho, o inclús d'utilitzar-ho després posteriorment com un element d'una obra d'art, perquè en realitat tot això no té res a veure amb l'art, en absolut, al contrari. Aquesta era aquesta tenda de campanya gegant on havien col·locat tots els vehicles, i abans, com parlava d'un cotxe esclafat, clar, després del Chamberlain, un cotxe esclafat és algú més, no? I inclús de la manera que estan pintats els vehicles de bombers americans, tenen aquesta mena de caire de pop art, que també és evident constantment, no? Te'l trobes, miris on miris, darrere de cada una d'aquestes portes encara hi havia tot l'equip, els objectes personals en les guanteres dels vehicles, no s'havia netejat res, tot tenia encara la capa
de pols de color gris, no? Aquella típica que havia cobert tot el, la part sud de Manhattan, tot això estava allà pràcticament immaculat. No? O sigui, s'havia mogut i tal, però encara consagrava aquesta aura d'immediatesa que feia que realment això hagués sigut el millor museu sobre l'11 de setembre que es hagués pogut fer i que evidentment el que han fet després no hi pot competir, ni molt menys. No? Aquest és el cotxe del vehicle del jefe de bombers, que va morir però no en el cotxe, sinó a dintre de les torres, quan, una d'elles quan va caure. I això d'aquestes marques, no? Que això és un U i la lletra K, això vol dir one killed. I els que arribaven primer miraven si hi havia algú a dintre, estava viu, el salvaven, ho intentaven. Si ja havia mort, llavors ho marcaven d'aquesta manera, one killed, two killed, segons els que hi haguessin dintre, perquè els que vinguessin darrere no perdessin el temps, no? Passessin de llarg. Aquest era l'únic vehicle civil, per dir-ho d'alguna manera, no? I a més era un taxi i d'un model que en aquell moment era el model quintessencial del taxi de Nova York, en el que tots ens hi havíem muntat en un moment o un altre, veure'l en aquest estat, i a més amb els pilons tallats, que vol dir que havien tingut cobrir la capota, perquè hi havia algú a dintre, doncs era realment colpidor. Això són els continguts de les tendes que hi havia a sota, en el mall, quan te n'anaves a buscar els trens que passen per sota del Hudson i et porten a New Jersey, el Path, que en diuen. Doncs abans d'arribar en els andens hi havia tota una àrea comercial on es venia de tot, hi havia la tenda del Warner Brothers, per exemple, i amb les figures aquestes. Pop Art Pur, i la frase aquella que apareixia sempre al final dels dibuixos animats, that's all folks, no? Això és tot, nois, s'ha acabat. Dos displays de gafes, aquestes que et pots comprar a la farmàcia sense recepta, i no n'hi havia cap que estigués trencada, i li havia caigut una torre sencera a sobre, increïble. Roba, que és ja dintre una altra categoria, això és roba de gent havia portat a sobre, de l'equip de seguretat. I aquesta sabatilla a la dreta, clar, no es pot estar absolutament segur, però és aquelles sabatilles que et donen amb els vols de llarga distància, és de l'American Airlines, i el primer avió que va impactar a les 9:46, a les 8:46, era un vol de l'American Airlines, i cap la possibilitat de que fos del vol aquest. No hi havien fragments d'avió, perquè en aquell moment, estem parlant del 2000, entre el 2006 i el 2009, el que quedava dels avions era evidència forense, i això estava tot a Washington, i quan ja van acabar, llavors es va entregar als propietaris dels avions, que eren les companyies aèries, o sigui que no. Aquí dintre de l'hangar mai va haver-hi cap resta d'avió. I això és interessant perquè semblen com boles de magma volcànic, i la més interessant és aquesta que es veu en el centre, que si fixen hi ha quatre capes, una que és més fosca, que és la tercera i l'última. Això és un tros de quatre pisos de la Torre Nord compactades al moment de col·lapsar. Això ho estem veient des de l'altra banda. I la bola aquesta negra que es veu a mà esquerra, a la part de dalt, que sembla carbó,
quan t'hi fixaves de prop estava tot estriat, llavors amb un cúter anaves molt al tanto, podies separar-ho, i eren fulles de paper, estaven també compactades i carbonitzades completament, però anaven sortint trossos i encara es podia llegir el que estava escrit, o sigui, la tinta havia aguantat la compressió i el foc. Si ho tocaves amb els dits, desapareixia immediatament, era pols. I trobaves algunes paraules doncs, que per si soles ja eren bastant suggerents i fortes, com aquesta, no? Receiver. No? Això era per determinar amb quina velocitat es dilataven aquestes boles de magma a partir del moment en què es refredaven i s'estabilitzaven, i llavors tenien tendència a fer tot el contrari, no? D'anar-se expandent. I ho miraven d'aquesta manera. Les vigues trucalades, que això ho feien els treballadors, com que els familiars tenien accés constant, 24 hores al dia mentre es feia la neteja, per si sortia algú o algú, els treballadors doncs, els preguntaven tu de quina denominació ets, no? Ets cristià? I tal, i segons el que eres, doncs, tallaven una estrella de David o una creu i els hi donaven com de record. Llavors hi havia aquestes vigues que estaven trucalades de punta a punta, no? Sense, pràcticament senceres. En canvi, no hi havia mitges llunes, no? Només hi havia creus i estrelles de David. Això sembla un tàpies. És una cosa que... I això un quífer. Tenien dos vagons, també. Permeteu-me que acceleri per un barquet de paper, segurament fet per una criatura que la van trobar dintre d'un dels dos vagons que van treure. No va morir ningú dintre els vagons, els van poder treure tothom en vida. Però això dona una idea realment de la magnitud, no? De l'esforç que van fer, que també penses, carai, no? Vull dir, això sembla que només es pugui fer en un país en què es respecta molt a si mateix, o sigui que tothom és perfectament conscient de que la història és important i que es té que preservar ja, no? Pràcticament en el moment que passa. No? Això és fil telefònic. Bicicletes encara agafades en els muntants aquests que estaven al carrer. I això és la peça, diguem, la versió de la instal·lació, perquè es va fer un llibre i després que era autònom i també un dispositiu d'exposició que queda dintre el cànon, diguem, de la instal·lació. Es va inaugurar a quatre llocs simultanis al mateix temps, a Nova York, a Londres, a Madrid i a Barcelona. Tres, tothom en tenia per què, perquè eren ciutats que havien rebut un atac terrorista, i per tant em preguntaven, i per què és inclòs Barcelona? Si ens mirem els bombardejos de població civil amb els estàndards actuals, califiquen perfectament com a crim de guerra. Això és una cosa que el Sebald ja ho va tocar en aquell llibre fantàstic que té, que es diu La història natural de la destrucció, no? Que és la primera vegada que es parla dels bombardejos aliats a Alemanya, no? com a crim de guerra. És a dir, que un bombardeig dirigit exclusivament a la població civil simplement per desmoralitzar o aterroritzar, doncs cau dintre d'aquesta definició, no? Un minut? Llavors mirarem ara així molt sumerament la peça. La manera que es va estructurar era amb sis canals, era tot foto fixa, però estava passada de manera que es llegia com a vídeo, no? Simplement una sèrie interminable de foses, no? Que anaven encadenant les imatges. Les mesures de la pantalla eren 2,5 metres per 5 cada una, i d'aquestes, perdó, n'hi havia 7, 6 servien
de suport eren autoportants, servien de suport per la projecció, i una, allà no es projectava res, però tot un mirall que reflexava tota la instal·lació completa, de manera que tu t'hi poguessis veure també a dintre, no? I a cada versió de cada una d'aquests llocs on es va exposar hi havia un objecte per donar-li tangibilitat física, perquè una projecció és algo fantàstic, és un espectre que no existeix. I per això era important, em semblava a mi, que hi hagués algun sediment que fos, en fi, que anclés tota la peça en el terreny de lo tangible. La que vaig escollir per Barcelona, aquesta és la versió del CDCB, va ser un dels trossos de l'escultura de Calder, aquesta. No hi havia so, era silent. I aquí es veu tota completa amb la imatge al fons, que és el mirall. I ara això és l'epílog, ja acabo de seguida. Això és el museu, el nou museu, el que es va inaugurar l'any passat. I va coincidir que estava a Nova York i vaig poder anar el dia de la inauguració. Quan vam presentar el projecte museogràfic, jo també estava allà, després quan vam sortir vaig estar parlant amb la directora i li vaig dir, escolta'm, si no ho embruteu, això que aneu a fer semblarà el MoMA, però no semblarà un memorial de l'11 de setembre, no? Perquè cal dir, arquitectura espectacular, de firma, tot fantàstic, tot ben il·luminat, a la que poseu un cotxe rebregat, en semblarà una escultura, és inevitable, no? I així ha sigut, o sigui, això ha sigut una cosa que ja estava ficada en el DNA o l'ADN del museu i no hi ha hagut manera de poder-ho equilibrar de cap forma, no? Això, doncs, no hi haurà dia que passi sense que nosaltres siguem conscients, no? De la memòria de la memòria del temps, no? Això era una peça temporal que va haver un artista que va fer un estudi de tots els tons de blau que van aparèixer en totes les fotografies publicades el dia 11 de setembre i llavors tenia com aquest mosaic, no? Però el problema és que darrere d'això hi ha restes humans, llavors no poden dir-ho obertament, o sigui, tampoc se n'amaguen, però no poden fer-ho com no poden referir-se a això com una part intrínseca i un component fonamental del museu, perquè si ho fan llavors es veuen obligats a tenir-ho que declarar com a cementiri, i això doncs posa una quantitat de problemes legals tremendos. I aquí aquest és el millor exemple del que passa quan agafes un d'aquests objectes i el col·loques en un espai així, ben il·luminat, i bueno, i sembla doncs tot menys el que tindria que semblar, i explica moltes coses, moltes molt interessants, però l'única que es queda en el tinter és que justament això t'estigui donant informació, encara que sigui com a resposta emocional, de lo que realment va passar, perquè això doncs, sembla i és, per tots els efectes, vulguin o no, una escultura. I aquí podem veure aquella columna que havíem vist abans, en context. El museu té set plantes, però totes anant avall. O sigui, el que es veu d'edifici de fora és només l'entrada i la sortida. El museu pròpiament està completament enterrat, que també té una sèrie de connotacions molt especials, no? I aquí veiem els objectes, o sigui, estan mostrats, a més a Nova York, vull dir que tothom doncs, està molt bregat amb aquestes coses, com si es tractessin no de sediment històric en estat clínicament pur, que és el que tindria que ser, sinó com uns objectes que són evocadors, però no únicament com a testimoni del que va passar, sinó simplement per les connotacions que tenen com a objecte portador de bellesa, d'alguna forma, no? A més, els han tingut que netejar, perquè la pols, com que portava molts asbestos, doncs era carcinogènica, que llavors li han tret tota aquesta pàtina i així ha quedat. És l'únic tros d'avió
que està en el museu. Ja està, gràcies. Bueno, a mi m'hagués agradat poder fer alguns comentaris o preguntes, però a la vista del moment, si hi ha alguna pregunta del públic, serà l'única cosa que tindrem temps de... El tapís del Miró. Desaparegut. Totalment. I l'escultura de la Louise Nevelson, que estava a l'altra torre, també. Jo tinc una pregunta. Sí. No, tu tenies una cosa de dir, que et havies quedat atascat a la primera sessió. No, sí, per això. Era sobre la petja de l'analògic i el píxel, però imagina't ara. No, la pregunta és en referència al museu de l'11 de setembre que va haver de Nova York, que va ser-hi, no? I l'ambient, la primera pregunta és quan les fotografies tan interessants de l'hangar, del material a l'hangar, i quan aquest material entra en un espai museogràfic i tots els perills que això implica. La pregunta és, tu vas tenir aquesta sensació de fetichisme necrològic en aquest museu? Sí. Jo, a mi no m'ha semblat gens el MoMA. És a dir, juga amb els tics museogràfics antics, de llum, de prepotència fins i tot, i també amb el fetichisme d'objectes, fins i tot la perversitat, perquè els responsables del desastre, te recordes que les fotografies estan a 10 centímetres del terra, és a dir, tot està penjat normalment i llavors aquests estan és a dir, hi ha una certa perversitat, etc. Però sí, estem d'acord que és un museu necrològic i fetichista. I no sé si vas tenir curiositat, jo la vaig tenir, de veure el vídeo... No ho són tots. Això és un tema, aquí arribo, però no m'agafis el darrer capítol, que jo anava avançant, jo anava així. Vas veure el vídeo, que és fantàstic, és el millor del museu. El vídeo del Bush, el Bush, les declaracions del Bush i de la, com es diu, la Rice. És el millor, és la perversitat que té aquest vídeo de declaracions que fan del moment que reben la notícia i com tot està maquillat. És a dir, la capacitat del museu de fer un lifting, de maquillar la realitat. I jo crec que amb el teu projecte és fantàstic. Tens unes fotografies del desastre a l'hangar, que són molt interessants, però fins i tot al moment que tu fas la dimensió creativa artista d'instal·lació, hi ha un moment que s'ajunta. No sabria si aquesta foto l'he vist al Museu de l'11 o és l'instal·lació que vaig veure aquí al CCCB. És a dir, quan netegem i a l'objecte li donem aquesta dimensió quasi fetichista. Un comentari, però aquí entrem amb el tema. No? Si no, tot museu és una necròpolis, però això seria un altre tema obert, que seria, no sé, mira amb una cara així... No. També seria un altre tema... Sí, perquè és interessant, eh? Sí, però amb el del museu, bueno, només crec que hi ha moltes coses, no? Però la primera, que penso que és la que més que té més interès, és aquesta perversitat que tu esmenes, és que estava construïda dintre de tot el projecte. Perquè era un projecte, o sigui, qualsevol tipus de projecte de memòria històrica que no pot ni ofendre, que tothom s'hi té que sentir confortable i en certa manera identificat, el que es té que parlar de tot, però cuidado, tot això, el paper dels parents de les víctimes, que tenien un sentit de propietat de l'esdeveniment en si i de tot el que després això generés. Sí, tot això, les pressions polítiques tot plegat, és que era allò una recepta garantida que allò sortiria, seria un gran engendro, no? Jo el veig com superinteressant justament a partir del moment que comences a reconèixer tots aquests factors.
Si el vas a veure com un museu sense problemes, i no, és que llavors se't cau a sobre. Però en canvi, com que en té 40.000 de problemes, fa que sigui sorprenent, interessant, i que a més queda una cosa per veure, que és que què passarà d'aquesta narrativa a mesura que va passant el temps. Tu creus que l'objecte, el rastre dels objectes presents són més interessants que tota la imatge que tenim nosaltres, que és la memòria visual que tenim aquí d'una pel·lícula de la caiguda de les torres? Això és l'únic que puc remetre, més una qüestió estrictament experiencial, que és del moment en si, a pesar que estava allà molt a prop, no me'n recordo pràcticament de res. Però en canvi, vaig fer moltes fotos. Però... Sí, però aquest moment que vas viure a primera línia és un moment que va compartir tot el món. Vas veure a temps real, que és impressionant. A temps real ho va veure tot el món. Sí. No, però sí, per això dic que et parlo a nivell estrictament d'experiència personal. D'allò me'n recordo molt poc, i en canvi de l'impacte d'entrar en l'Hangar 17, allò no ho oblidaré en ma vida. Perquè estava justament a una terra de ningú. O sigui, funcionava molt bé com a museu potencial, i quasi que havia crescut com un bolet, no? Que no l'havia dissenyat ningú, i era increïble. Estava molt poc mediatitzat, gens ni mica, i conservava... Ara està, el museu està a la zona 3, a la zona 2. L'hangar estava a la zona 1. No? O sigui, ja s'havia mogut de la zona 0, però encara no havia arribat a la zona 2, que és el museu. I allò realment, a més, estava buit, no hi havia ningú. Era potentíssim. Molt bé, doncs moltes gràcies i per la vostra paciència també. Gràcies a vosaltres.